Hola, bon dia a tots, benvinguts a una nova classe de socials, perdoneu. Bé, avui anem a acabar ja el tema 2, val? I bé, anirem a la pàgina 43 i farem, bueno, avui també el vídeo és similar al d'ahir de naturals, val? Serà curt perquè no hi ha que explicar contingut. Doncs bé, anem a la pàgina 43, l'activitat 1, val? Tenim així el resum, còpia completa al quadern, aquest resum sobre els rius d'Espanya i d'Europa. Únicament tenim que copiar el que tenim escrit i ficar els continguts, val? Superfàcil, com ja heu fet resums també us resultarà molt fàcil. Bé, després el segon, l'esquema de les vessants d'Europa, val? Les vessants d'Europa són tal. Els rius són tal, i els principals rius són tal. Val? On fica els rius són, val? Haurem de ficar pues, si són llargs, caudalosos, tal, esto lo altre. I els principals rius són, ahí sí que haurem de posar el nom dels principals rius, val? Pues, jo què sé, el Danubi, l'Ebre, el que siga, en cada vessant o en cada això. Doncs bé, pàgina 43, activitat 1 i 2, i després anirem a la pàgina 45 i farem l'activitat 3, val? Respon, què són els barrancs de Canàries, val? Ficarem la diferència que hi havia entre barrancs i rius i demés, i perquè no hi ha rius a les Illes Balears, val? Això també ens ho ficava en el mateix apartat. I finalment l'activitat 8, llig i respon, el cabdal dels rius pot augmentar de sobte com a conseqüència de les pluges torrencials, aleshores s'originen desbordaments de rius i inundacions que provoquen catàstrofes, val? Això ho sabem tots, ho hem vist en la tele i demés. En quines èpoques de l'any són freqüents els desbordaments de rius, val? I en els rius de quin vessant solen tindre lloc i per què. Mirarem en quines èpoques se solen desbordar els rius. Si hi ha en una vessant ens diu una cosa i en altra l'altra, doncs nombrem les dos. I en quina vessant solen tindre lloc. Val? Normalment els desbordaments de rius ja van dir que eren perquè els rius no solen portar aigua i quan porten aigua, o sigui, o són barrancs, quan porten aigua, se n'ixen. En els llocs on normalment hi ha riu, no es desborden perquè el riu té el seu lloc. Doncs bé, això seria tot respecte a això. Pàgina 43, activitat 1 i 2, pàgina 44, res, i pàgina 45, 3 i 8. Bé, respecte al repte d'ahir, d'un sol traç, així vos deixo les solucions. Si vegeu, quan van a creuar-se, en comptes de creuar-se, se'n va i torna, per a no creuar. Vale? Si teniu com faríem el traçat en números. I bé, el repte d'avui, una paraula en vertical. Ordena les lletres de cada línia, col·loca-les en les casilles corresponents, observaràs que et sortirà una paraula vertical. Quina és? Val? Mirarem quina paraula podem ficar i ens eixirà una vertical. Quina és la paraula vertical? Doncs bé, això seria el repte d'avui. Doncs bé, ens vegem en la classe de demà. Adeu!